a qui li interessa que aquesta situació estigui permanentment encallada eh, per anys i anys i dècades i dècades com està en aquests moments la situació entre Catalunya i l'estat espanyol. A ningú. A Catalunya, per descomptat que no. A l'estat tampoc, però és que a Europa tampoc. Perquè tot això és una incomoditat. A escala europea, també.